Perfecte. Hola a tothom i benvinguts i benvingudes a l'últim webinar d'aquesta sèrie de webinars que hem estat fent. Avui parlarem del desenvolupament personal i de la gestió emocional i una mica d'autoregulació de les nostres pròpies emocions. Si ens hi fixem avui, canvia una mica l'objectiu del webinar en si, que estàvem parlant molt del que era el procés de selecció, l'entrevista, gestió emocional en el procés de selecció, comunicació durant l'entrevista, i avui entrem en una part que, òbviament, també és molt important. Anem a parlar una mica més de la nostra part més personal, de les nostres emocions, per què són importants les nostres emocions, què són les nostres emocions, què és la intel·ligència emocional i una mica quin tipus de comunicació s'ha de tenir quan som emocionalment intel·ligents. És una mica a nivell de resum del que treballarem en el webinar d'avui. Com sempre, per les persones que és la primera vegada que em veuen, soc en Jordi Pinsac, soc un psicòleg graduat a la Universitat de Girona, amb aquest nombre de col·legiat. Llavors, també he fet formacions en coaching personal i per empreses i equips esportius i empresarials d'alt rendiment, i la meva trajectòria professional sobretot es deriva en dos grans àrees de la psicologia, una que és la psicologia esportiva i l'altra és una mica el que estem fent avui, que és formacions, intervencions a diferents empreses i el treball sobretot d'habilitats personals i professionals. I un cop ja fet la presentació de sempre, anem a arrencar. I anem a arrencar una part amb una pregunta com a psicòleg, que és què són les emocions i per què és tan important la intel·ligència emocional? Si parlem molt, és com una paraula, com un conjunt de paraules, intel·ligència emocional, que s'ha posat de moda. Per què ara resulta tan important el fet de ser intel·ligentment emocionals quan en principi el que es treballa en el nostre currículum és currículum acadèmic, es treballa molt més la part cognitiva que no la part emocional. Per què se li està començant a donar tanta importància a la intel·ligència emocional? Què ens permet fer? Què no ens permet fer aquesta part d'intel·ligència emocional? I al final, què són les emocions? No? Al final, les emocions no deixen de ser una resposta neuropsicofisiològica davant de qualsevol estímul extern o intern, que el que fa és aquesta reacció neuropsico i fisiològica, el que fa és segregar diferents tipus d'hormones perquè el nostre cos sàpiga sobre aquestes emocions, sàpiga sobre aquesta resposta que tenim envers els estímuls. I intel·ligència emocional és tan important perquè ens permet conèixer, regular i controlar les nostres pròpies emocions i les emocions dels altres, no només les nostres. Per tant, que important és, no?, el fet d'estar en un lloc on l'estat d'ànim genèric, que és un estat d'ànim genèric, doncs, alegre, jo no puc entrar o no hauria d'entrar trista, no hauria d'entrar de caiguda per un ambient de festa, per exemple, una celebració de cumpleaños, hi ha 20 persones i jo arribo, doncs, enfadada, trista, agobiada, i aquest estat d'ànim el transmeto en genèric. Doncs el fet de saber que aquest entorn és un ambient més festiu, tinc dues opcions, o adaptar-me una mica també a l'entorn o no anar-hi, no contagiar el que és aquesta part d'emoció grupal dels altres. Anem a parlar sobre, aquí en comptes de títol diapo hauria de posar emocions primàries o emocions principals. Aquestes emocions primàries o aquestes emocions bàsiques tenen a veure amb reaccions emocionals de tipus únic i universal en totes les persones del món. Què ens passa amb les emocions? Les emocions que no són aquestes que són les bàsiques, que són emocions secundàries, que són derivades d'aquestes, tenen un component bastant cultural. Però aquestes tenen una reacció neuropsicofisiològica universal a tot el món. És a dir,
totes les persones del món senten tristesa de la mateixa forma, senten sorpresa de la mateixa forma, senten ràbia de la mateixa forma, senten alegria de la mateixa forma, fàstic i por de la mateixa manera. Aquestes són les nostres 6 emocions principals. Si us poseu a investigar per internet, veureu que hi ha diferents autors que ens en treuen, no, aquestes 6 ens les posen sempre, i hi ha algunes que ens posen també l'amor. Ens posen l'amor com a emoció bàsica. Aquest autor, jo soc dels que penso que l'amor no és una emoció bàsica, sinó que és un sentiment derivat de diferents components emocionals. Si ens hi fixem en la tristesa és una situació de pèrdua, la ràbia és una situació d'injustícia, el fàstic és una emoció bàsica super adaptativa, situació d'intoxicació o rebut social. Quantes vegades en els nostres avantpassats, gràcies al fàstic, no ens hem arribat a extingir, una emoció superpotent que ens ha permès seguir evolucionant. Sorpresa, una situació inesperada, i la por, situació de perill. Recordeu que en l'últim webinar parlàvem de les reaccions davant de la por, que és fugida, atac o paràlisi. Són aquestes 3 situacions que fem davant de la por, i alegria, que és una situació de guany. I si ens hi fixem, una de les preguntes que em fan normalment quan parlo d'aquestes emocions bàsiques és el de, hòstia, Jordi, és que n'hi ha 5 que són negatives o que no tinc ganes de sentir-les, només tinc ganes de sentir l'alegria. O sigui, si anéssim a les connotacions emocionals que parlàvem la setmana passada, tenim 5 emocions de les bàsiques que són emocions a priori que ningú té ganes de sentir, en contra d'una, que és l'alegria, que sí que es vol sentir. Hòstia, quina merda, no? Això demostra que tot és negatiu, tot és depressiu i tot és pitjor del que sembla, perquè si les nostres emocions bàsiques n'hi ha 5 que són més aviat negatives que positives, quina mandra. No. El que passa és que venim històricament d'una societat nòmada on per poder sobreviure el que necessitàvem és tenir adrenalina al nostre cos, perquè moltes vegades ens aixecàvem i no sabíem si arribaríem vius al final del dia. Per tant, la por, la sorpresa, la ràbia, el fàstic eren situacions que s'havien de viure de forma molt repetitiva, igual que la tristesa, perquè hi havia diverses pèrdues al llarg de la setmana i al llarg del mes. No com ara, que ja no som nòmades, sinó que cadascú està a casa seva, està tranquil, i dubto que hi hagi algú de les persones que ens estiguin escoltant que tingui por d'arribar viu al final del dia. Dubto moltíssim que algú tingui por d'arribar viu al final del dia. Per tant, no cal que estiguem sentint tantes emocions negatives al llarg del dia. Aquesta part d'estar tens o estar tensa, a sentir aquesta angoixa, no deixen de ser situacions de por, situacions de sorpresa, situacions de fàstic, de ràbia, de tristesa que es van barrejant. Simplement que comenceu a fer una mica de treball intern sobre aquestes emocions. Les nostres competències personals, al final el que fem per poder treballar aquestes emocions que teníem endarrere són autoconsciència, autocontrol i automotivació. L'autoconsciència es treballa de forma tinguent espai i temps de reflexió, o sigui, no podrem generar autoconsciència personal sense que tinguem un espai i un temps de reflexionar sobre el que estem fent. Perdoneu. I aquest espai i temps de reflexió, per molt que el tinguem i no l'acompanyem d'una introspecció real,
objectiva, no pensant-nos que tot el que fem està bé, sinó siguent objectius en les mateixes, amb aquest espai i temps de reflexionar sobre què estic fent bé, què estic sentint que me fa sentir còmode, què estic sentint que no em fa sentir còmode, què és el que faig, què és el que deixo de fer. Psicoteràpia és una de les eines que també ens fa generar autoconsciència, acudir a un professional de la psicologia o amb algun professional de la psicologia coaching que ens ajudi a accelerar a fer aquest temps de reflexió i aquest temps d'introspecció. Al final considero que una psicoteràpia i un coaching sense que hi hagi cap tipus de patologia de salut mental, patologia de salut mental incloent ansietats i derivats d'autoestima, serveixen de catalitzador d'aquest espai de temps de reflexió i d'aquesta introspecció. Què em refereixo com a catalitzador? Significa que nosaltres fem que aquesta capacitat i temps d'introspecció sigui més curta per arribar-nos a conèixer d'una millor manera. I llavors també hi ha eines específiques i diferents tècniques que ens poden servir per generar aquesta part d'autoconsciència. Una altra de les competències personals que fem servir és l'autocontrol. L'autocontrol és el fet de inhibir una resposta emocional que no és adequada en el moment que estem passant. La reafirmació de saber si estic fent o no estic fent bé, una distracció del fet de inhibir aquesta resposta emocional fent que hi hagi un pensament d'un altre tipus, el fet de pensar en el futur immediat, el autocontrol, el saber-se gestionar, el no explotar, el no dir el que vull dir en una situació de ràbia que sense voler de vegades a totes les persones patem i diem les coses de la forma que no les hem de dir ens fa perdre totalment la raó, doncs poder pensar en aquest futur immediat ens ajuda a tenir aquesta situació de control, motius emocionals que ens fagin doncs, guardar les formes i esperar i una meditació. Meditació, una mica de... també hi ha molt que està en un auge bastant important, és el mindfulness, el fet de saber viure aquí i ara, amb aquest present, i poder-lo treballar d'una forma més eficient. I llavors la tercera competència personal és l'automotivació, intrínseca, extrínseca, trobar els motius i planificació d'objectius. Intrínseca, extrínseca és aquesta motivació, si em ve de dintre, intrínseca, què, què em motiva a mi? Què és el que em motiva a mi? Simplement pel fet d'estar-ho fent. O extrínseca, què és el que em motiva a mi? El fet de, per exemple, una cosa que és el fet d'anar a treballar. El fet d'anar a treballar pot haver-hi dos tipus de motivacions. Hi ha l'intrínseca pel fet que m'agrada fer-ho i l'extrínseca per un motiu purament que no entenc el per què, així com a mode de parèntesi, no entenc el per què és com tan tabú, no? El fet d'una motivació extrínseca o la motivació extrínseca per anar a treballar és el sou a final de mes. La gran majoria de persones que els hi poguessin dir ei, mira, escolta, t'agrada la teva feina? Sí, m'agrada molt. Del 1 al 10, quant t'agrada? Un 9. Doncs d'acord, perfecte. Doncs a partir de demà continuaràs vinguent, faràs les mateixes hores i el teu sou serà de 0 euros. Vale. Segurament la gran majoria que els hi fem aquesta pregunta et diran encantat o encantada d'haver-te conegut. Ens veiem. Per tant, hi ha una part de motivació que és externa, encara que també hi ha la part interna, que és el que jo gaudeixo fent la meva feina. Trobar els motius és el fet de el per a què, què, què me mou a mi a fer això. Me mou el simple fet de fer-ho, el sentir-me bé, la necessitat aquesta de complir amb els objectius que jo m'he marcat, la necessitat de trobar-se amb una satisfacció personal o la part més externa, uns incentius externs, una pujada de salari, un copet a l'esquena de ostres, molt bé, que bé que ho fas, això també és un motiu extern, i la planificació dels objectius. És què és el que jo faré a curt termini, a mig termini i a llarg termini. Parlem a curt termini, més o menys entre 1 i 6 mesos. Parlem a mig termini entre 7 mesos i 2 anys. I parlem de llarg termini a més de 2 anys.
Sí, ho parlo d'aquesta manera perquè si ens anem més cap a la part de Llatinoamèrica, curt termini estem parlant que és entre 15 dies i 3 mesos. Mig termini és entre 4 mesos i un any. I llarg termini és més d'any. I en canvi, si ens anem cap a la part oriental, ens anem cap al Japó, curt termini és d'entre 0 a 2 anys. Mig termini entre 2 i 4, 5 anys. I llarg termini és més de 5 anys. Sí, agafarem el tipus estàndard a la nostra societat, que a curt termini és planificar-se un objectiu d'entre 1 i 6 mesos, un mig termini entre 7 mesos i 2 anys i un llarg termini a més de 2 anys. Planifiqueu objectius per poder ser emocionalment intel·ligents, per tenir una direcció cap on anar. Emoció, pensaments i acció. Aquest és el triangle, el cercle, perdoneu, que està en format de cercle, però que acaba formant també un triangle equilàter entre emoció, pensament i acció. Què és el que ve primer? Què ve primer, l'emoció, el pensament o l'acció? M'agradaria que tingués alguna resposta via mail, si els pogués enviar aquí en el RUS una resposta de jo penso que és l'emoció, jo penso que és el pensament, jo penso que és l'acció, per això, per això i per això, per poder generar una mica de debat a posteriori. Al final, no és important què és primer, què és segon i què és tercer. El que sí és important és que jo he de tenir la consciència suficient, l'autocontrol i l'automotivació per saber que qualsevol d'aquests tres que inicin la roda d'emoció, acció, pensament, o de pensament, acció, emoció, d'acció, pensament, emoció, és igual que amb la direcció que sigui, jo els sàpiga moldejar segons el que jo vull fer-ho. Això, al final, és l'important. I ara anem a parlar de la intel·ligència emocional, que la intel·ligència emocional és la capacitat humana per reconèixer sentiments, siguin propis o aliens, així com l'habilitat de manejar-los correctament. El que dèiem, l'emoció és una resposta neuropsicofisiològica i subjectiva davant una situació que provoca un canvi en el nostre estat i ens prepara per l'acció. Que no sé si us havien explicat mai alguna cosa sobre intel·ligència emocional. I en aquí, el fet de és important perquè és important al final el que dèiem, no? El fet de poder reconèixer i manejar sentiments propis i no és el que és important dintre de la societat, on per sort la salut mental ha agafat un paper tan i tan i tan important, i llavors sou conscients de la quantitat d'emocions i de pensaments que sentim al llarg del dia a dia? Tot pensament provoca una emoció, sigui gran o sigui petita, l'emoció que provoca. Tenim una mitjana més o menys d'entre 3 i 5 pensaments durant un segon. Cada segon entre 3 i 4, entre 3 i 5, en posem 4, que seria la mitjana, per cada 60 segons, que són un minut, per cada 60 minuts, que són una hora per 24 hores al dia. En un total de, si us veu bé, no sé si s'arriba a llegir bé, són un total de 345.600 pensaments diaris. Bé, va, anem a fer un arrodoniment. Anem a fer 300.000. O sigui, estem dient que sentim, que pensem 300.000 vegades durant el nostre dia. És a dir, que sentim emocions 300.000 vegades al dia. Comptant que més entre una tercera i dues terceres parts d'aquests pensaments i aquestes emocions que sentim són de forma inconscient, imagineu-vos la quantitat de respostes neuropsicofisiològiques subjectives ens estem donant en aquest precís moment. Coi, que important que comença a ser el fet de ser emocionalment intel·ligent i saber què nassos estic pensant i per què penso d'aquesta manera. Sobretot, diferenciar el que és coeficient intel·lectual de intel·ligència emocional. Sí? No van ni lligades directament ni inversament lligades. Sí, són dos parts que van diferenciades. Una cosa és el coeficient intel·lectual i l'altra és la intel·ligència emocional. El coeficient intel·lectual és el que estem treballant una mica més en el nostre currículum acadèmic i l'intel·ligència emocional és el que estem parlant fins en aquest moment. Però llavors ens estem trobant que part de les nostres
decisions més difícils són influenciades per les nostres emocions. La nostra parella, dubto molt que l'escollim a través del coeficient intel·lectual, un cotxe, sí que treballa la part del coeficient intel·lectual, però també acaba treballant el fet del que ens agrada. I Daniel Goleman, que és el principal instigador de la intel·ligència emocional, parla sobre aquests 5 principals components de la intel·ligència emocional, que és l'autoconeixement, autocontrol, automotivació. I llavors entrarien les terceres persones, que són l'empatia i les relacions interpersonals. I aquí, en aquesta estrelleta, hi ha com dos noms, empatia i assertivitat. Dos paraules que, al igual que intel·ligència emocional, cada cop estan més i més de moda. Empatia és la capacitat de posar-se al lloc de l'altre, comprendre i acceptar les seves emocions i motivacions. I jo us diré, cuidado, ojo, perill amb la empatia, sisplau. Està molt bé, és genial tenir empatia, el que és una putada, i perdoneu l'expressió i permeteu-me-la, és tenir un excés d'empatia perquè l'empatia és superguai i com més millor. No. L'empatia és una capacitat genial per poder-nos posar exactament amb el que està sentint l'altra persona. Però hi ha vegades on aquesta empatia no s'ha de per què sentir. No hem obligatòriament de sentir empatia per tot i per tothom. I llavors hi ha un excés de sobreempatia, que és el fet de estem parlant amb una persona, sobretot estem parlant, estem de costat amb alguna persona que sabem que porta un estat d'ànim que sol ser bastant més negatiu, i quan marxem d'estar amb aquella persona tenim la sensació que ens ha xuclat l'energia, que quedem com molt xafades, que quedem amb mal de cap, que quedem com esgotades. Això és un excés d'empatia. Jo soc dels que penso que l'empatia està molt bé en la seva justa mesura. És tan dolent tenir una part baixa d'empatia que tenir moltíssima empatia. Sisplau, de l'1 al 10, menys de 5, malament. Més de 8, malament. Per mi, l'ideal és estar entre el 6 i el 7,5 d'empatia. 7,5 és molt correcte poder-se mantenir un 7,5, de vegades sí, entenc i comprenc el que estàs sentint, però això és teu, no és meu. I llavors hi ha una altra part que seria com, jo entenc com el nivell 2, que és la assertivitat, que és el fet de dir tot el que penso i tot el que sento fent que l'altra persona no es pugui sentir malament, o es pugui sentir malament el menys possible. Un punt entremig entre la passivitat i l'agressivitat. És la forma adequada de dir-ho sense faltar respecte. Sense faltar respecte a l'altra persona i sense faltar respecte a la persona més important amb la que conviuré al llarg de la meva vida, que soc jo. I el que us proposo, així com per anar avançant a nivell d'intel·ligència emocional, és que agafeu aquí i que feu el mateix que vam estar fent, que era l'exercici de la roda dels valors, avui farem amb la roda de la vida. Avui escollireu 8 aspectes que repercuteixin emocionalment en el teu dia a dia: feina, salut, família, amistats, temps lliure, desenvolupament personal, parella, no sé si per vosaltres és important l'esport, no sé si per vosaltres és important el fet de l'espiritualitat, no sé. Puntua cada parcel·la de l'1 al 10 segons la importància que té per tu i uniu els punts i llavors, si voleu, m'agradaria molt poder rebre algun email per poder posar en comú. M'agradaria moltíssim dir, ai, mira, la meva roda de la vida és d'aquesta manera. M'agradaria rebre algun email. Un cercle partit on forma poc rodona són àrees que necessiten una mica de millora. Per tant, anem a crear una mica de pla d'acció. Sí? Aquí és un moment on, si és la segona vegada que ho veieu, que pareu i que feu aquesta roda de la vida. I si no sabeu com es fa la roda de la vida, us recomano que us aneu a la part de desenvolupar, em sembla que era el segon webinar que vaig estar fent, o el primer webinar que vaig estar fent, que vaig parlar sobre les soft skills, que parlàvem de com desenvolupar les soft skills i de no posar el titular o l'adjectiu bàsic que posa tothom.
I allà ensenyo d'una forma més específica a com fer aquesta roda de la vida. Intel·ligència emocional i comunicació és comprendre, acceptar i gestionar les nostres pròpies emocions a través de l'autoconeixement i de l'autocontrol i acceptar i gestionar sobretot els missatges negatius de l'altre interlocutor. Connectar amb les nostres emocions i les dels altres, no reprimir-les i no intentar endevinar els sentiments de l'altra persona. Llavors entraríem en una part que és que tots tenim un estil de comunicació predominant que té relació amb l'assertivitat, que és el fet de tenir en compte o no tenir en compte els drets o els interessos dels altres, que és una conducta més assertiva o no assertiva, permetre obstaculitzar la defensa dels altres amb objectivitat, respecte o manca d'aquestes dues, o disponibilitat o manca de les habilitats necessàries per saber què fer i com dir-ho. Sí, tenim aquests estils de comunicació que tenen relació amb una conducta més o menys assertiva. Tenim primer el primer estil de comunicació, que és el passiu, que és quan ens oblidem dels nostres propis drets per prioritzar els dels altres, que no ens permet exposar els nostres sentiments reals. L'objectiu nostre és evitar el conflicte. Un exemple, és igual, és com tu vulguis, amb una mirada baixa, un to de veu fluix, i que no prenen decisions, baixa confiança i incomprensió. Seguim. Aquest és en Nobita, no sé si us recordeu de la sèrie de Doraemon, aquest és en Nobita que, si us va posar un capítol, té a veure amb l'estil de comunicació passiu. Llavors ens aniríem a veure en Gegant. En Gegant és un exemple que m'agrada molt posar-lo, però és un exemple que m'agrada explicar-lo perquè el poso. Gegant és una persona que té un estil de comunicació agressiu. Llavors també era agressiu físic, però m'agradaria que ho separéssim, sisplau. Agressiu a nivell d'estil de comunicació, que és que les seves opinions i creences es sobreposen a dels altres de manera ofensiva. Jo sóc superior a tu. Per tant, s'ha de fer d'aquesta manera, sí o sí o sí, per culpa teva, ets, hauries, més una mirada fixa i una postura de veu elevada. I això el que provoca són sentiments de hostilitat, ansietat i tensions. Llavors, aquí entrem en la part de ser assertiva, que és l'expressió directa dels nostres propis sentiments respectant els dels altres. És la manera correcta de comunicar-nos. Ningú es pot ofendre. Jo em sento, quan tu et comportes, comprenc que jo, però què et sembla? Això són maneres de fer-ho, que ara ho especificarem. I, sobretot, és molt important no avançar a conclusions, escoltar i buscar comprendre. Aconseguir actuar d'acord amb els propis principis i valors. I com a exemple tindrem el Shizuka. Què ens passa moltes vegades? Que quan nosaltres volem dir alguna cosa que no ens sembla bé, és el de ostres, Jordi, deixa de fer això. Per què he de deixar de fer això? Què et semblaria, si en comptes de dir-ho d'aquesta manera, és, sisplau, Jordi, és que quan tu et comportes d'aquesta manera, a mi em fa sentir d'aquesta altra. Entenc que no ho fas d'aquesta manera, però què et semblaria si ho canviessis? Estic dient exactament el mateix. Sí, llavors la gent diu, és que ho estàs decorant moltíssim. No estic decorant moltíssim. Simplement estic expressant com jo m'estic sentint quan tu ho estàs fent d'aquesta manera. No t'estic imposant que paris a fer-ho així i que ho facis de l'altra manera. Simplement t'estic dient quina és la meva visió i quina és la meva reacció emocional a l'hora d'entendre això. Per tant, important no avancem conclusions, escoltem i busquem comprendre. Sí? És una primera introducció al desenvolupament personal i a la gestió emocional. I avui, fins aquí, aquest últim webinar sobre la gestió emocional, sobre quin és l'estil de comunicació, una petita introducció, un petit webinar de com poder regular les nostres pròpies emocions. El que dic sempre, m'agrada molt que es vegi, m'agrada molt que per primera vegada, però llavors m'agradaria que es tornés a veure, que es tornés a parar i que poguéssim fer aquesta part d'introspecció, sobretot en aquest exercici de la roda de la vida, i llavors amb què pugueu detectar quin és el vostre estil de comunicació, si sou més passius, si sou més agressius, si sou més assertius. Com és la manera adequada de fer-ho? Jo col·loco una línia, faig una línia on en un extrem, a l'extrem esquerre sol posar la part passiva, a l'extrem esquerre dreta sol posar la part agressiva i al mig sol posar la part assertiva. I el que faig llavors és, aquí,
Veieu que hi ha aquesta línia? Doncs jo indico allà on estic, si estic més cap a la part passiva assertiva, més cap a la part assertiva, més cap a la part assertiva agressiva. Tots i totes tenim un estil que ens predomina, que si no ens hi fixem i que si no hi pensem, és el que ens surt de forma natural. Penseu quin és aquest. Si sou més cap a tirant cap a passiu o sou més tirant cap a agressiu. Sí? I ara m'agradaria obrir torn de preguntes, si algú té alguna pregunta, si algú té ganes de portar, si té algú té ganes de dir. Fins que ara mateix el torn de paraula és vostre. Avui no, Quima? No, Avui no t'estirarem de la llengua? no, és molt interessant, sí, però Sí, una petita càpsula píldora sobre la part de gestió emocional. El que recomano d'això és el que deia, de poder agafar i en la part de la roda de la vida, de refrescar en aquell que vam treballar la part de les habilitats toves, que és el primer webinar que vaig fer, i de com fer aquesta part de la roda de la vida. I després poder veure com estàs actualment a dia d'avui. Són 8 pilars que són els 8 pilars bàsics que són imprescindibles pel teu dia a dia i que a partir d'aquí vegis com de satisfeta o com d'importants són per tu, per poder tenir una fotografia real de com estàs a dia d'avui.